Vamos un domingo más con Aló, president. Saludo ya a Ángel Aguiló. Muy buenas, Ángel. Jo ara faré una cosa El què? que supos que els metges els atreu del solc, tio. Que és que te fan una consulta personal quan te'l trobes. Perdona, avui tenim Ja que estàs. una eminència, tenim en Rosa Taverner, que tu Xer, aquesta terra ha donat dos grans metges, mediàtics com a mínim. El doctor Beltrán, Bartomeu Beltrán, en buenas manos, i na Rosa Taverner, o sigui, dermatòloga, Premi Ramon Llull, ja no fa molt, sí, deu fer un parell d'anys ja. Tenc aquí una piga, me vaig posar nerviós i vaig telefonar a Sant Llàtzer perquè me donassin hora i me varen donar hora amb ella, cony, me vaig posar nerviós, dic, hòstia puta. I vaig anar i me va despatxar amb el mòdel perquè jo crec que va dir, tu, tio, no tens res, no me venguis aquí a col·lapsar la sanitat pública. La qüestió, Rosa, bon dia. Bon dia, com estàs? Tenc un problema. Dimecres passat vaig anar a jugar un partit pares contra fills de final de temporada. No te'n riguis, que això és greu. Vale. I me vaig aferrar una nata que no he penjat una foto a xarxes perquè és molt desagradable, però tenc el genoll destrossat, tenc una cremada però que fa por i que no cicatritza. Me puc comprar una crema d'aquestes que diuen que cicatritza? M'ajudarà a cicatritzar abans d'hora o no? Perquè me fa un malè i el vespre és un pas pillíssim, Probablement t'ajudarà, sí. Probablement, no hi ha certesa. Certeses no n'hi ha, medicina. La qüestió, contat aquí el meu rotllo, que no té ni cap ni peus, com tenim la Rosa Taverner és dermatòloga, deu ser un dels pocs metges de la sanitat pública que no té consulta privada o que no fa feina a una clínica privada, també. Ets una tia rara. Això és rara, sí, una mica friqui també. Però realment els dermatòlegs sí que gairebé tots fan feina a més o exclusivament a la privada, sí. Per cert, clar, dermatòleg, després derivam en el món de la tricologia, trobes que me funcionaria si m'intentes posar cabells en aquest cap despoblat que tenc o no? Hombre, claro, sí, te funcionaria. És un drama. Em donar el setraïm, però sí. Sí. Perdona, t'anava a dir, quan tornes gran hi ha un problema i és que et desapareix. Hoy igual sales cojo de aquí, però con pelo. Sí, el tema és que quan tornes gran el pèl desapareix d'on tocaria ser i apareix per tota bona allà on no t'imaginaves que podria sortir. La qüestió, na Rosa és Premi Ramon Llull d'aquesta comunitat, que seria aviat, ja m'ho pensava, que te passejaves per tot amb el premi, perquè fa una feina de divulgació que jo m'he quedat estorat quan vaig saber les xifres. Tu tens un blog de divulgació de dermatologia que se diu Dermapixel, que és un blog que acumula de mitjana 500.000 visites mensuals. Hòstia, això és una autèntica barbaritat. A 0 euros per visita, una pasta. Però, i el teu ego què? I és dir, estic fent qualque cosa bona? No, estic contenta. Sí, és una passada. No, si ho faig és perquè m'agrada, si no després d'11 anys pues, segurament ja me n'hauria cansat. 11 anys dut ja fent això. Què és el més, m'anava a dir friqui, sí, el més friqui que t'han arribat a demanar a través del blog? Conta-m'ho, perquè segur que han de passar coses molt estranyes. Conta'm una que se pugui contar i que ara la gent està fent el dinar, tampoc que no mos passem. No, les més al·lucinants segurament no se poden explicar, però fotos, m'han arribat a enviar fotos de membres de genitals per veure'm què passava. Això sí. I tu què fas quan t'arriba una foto d'un genital? L'esborro. No contestes, no? No, aquestes no. Aquestes no les contesto. Les altres normalment les intent redirigir cap a un professional adequat. T'he de dir que els dermatòlegs sou possiblement el professional sanitari més rotllo, no? Perquè a tots mos agrada estar morenos. I na Rosa, de fet, un dia la meva dona també hi va anar perquè tenia unes pigues i el primer que li va dir, estàs massa morena. Hòstia, tens la sensació de ser un pepito grillo? Sí, són molt pesats, però és que de veres que veig molt de problemes derivats de l'exposició. No són conscients, no? No, segurament no. A més, és un clàssic que cada dia veiem un munt de gent, molta gent té coses per mort del sol, no totes dolentes, o sigui, no tot és càncer de pell, però hi ha coses també amb una repercussió més estètica que a la gent també li preocupen. A vegades a una persona li pot preocupar més les rues o unes taques absolutament benignes que no un càncer de pell que potser el pots curar més fàcil. Tu avui t'has posat crema, per exemple, per sortir al carrer o no? No. No, tu no. I això
que jo tenc, bé, aquí no me veus, però jo tenc la cara plena de taques perquè tenc un vitiligen, que és una malaltia que me surten taques blanques. Sí, tampoc no em porta arribar a l'estrena quan s'usen els carrers estiu posar-te crema, no? En teoria sí, és a dir, jo avui he arribat a la feina a les 8 menys 10 des de matí i ara mateix he sortit i només he estat estrossat del cotxe, me n'hauria d'haver posat. Així mos va. Quin estrès, no? I per exemple, si ara jo me'n vaig a la platja, quin factor m'he de... Perquè clar, després t'he dit, no, si te poses un factor 20 això no serveix de res. Bueno, depende de cada uno, ¿no? Hòstia, per això li deman, Sabada, no contestis tu. Spoiler! Es que yo me temo lo peor. Home, tu amb aquesta pell que ten blanca de foraster, de més de periodista, de viure tancat a la redacció, tu te pot tirar 4 polades de factor ultra plus super. Pues la veritat és que el número aquest famós que veiem quan ens compram un pot de crema... És una milonga. No és una milonga, però la gent està una miqueta equivocada en quant al seu significat. No diu si protegeix més o menys. No és a fotis, dir, el que protegeix igual si te poses un 20 que si te poses un 50. És la durada. És la durada. L'he vist, això no ho sabies tu. Exacte. És la durada. I la durada també és difícil, és una miqueta mal d'entendre, perquè no és que es 20 protegeixi 20 minuts, per dir una tonteria, i el 50 protegeixi 50, sinó que és un factor que augmenta el que tu tardaries, que multiplica el que tu tardaries en cremar-te. En cremar-te vol dir per nosaltres posar-te vermellat per mort del sol. T'has cremat qualque vegada, tu? M'he cremat qualque vegada, sí. I Jo crec que tots mos han cremat qualque vegada. No ho sé, una Això és com si me demanes, has dit mai cap mentida? T'has engatat qualque vegada, que sovint m'engat, no? Et diu menja, no m'engat perquè ja no puc més. Aquestes preguntes, pues saps que tothom alguna vegada mos hem equivocat, sí. Sí. Jo de jove em vaig agafar qualcuna morada, això de quedar-me dormit i vull vuelta i que només me quedassin els costats blancs, o sigui, un autèntic drama. Jo te volia demanar per una sèrie de mites que me confirmis si és cert o no. N'hi ha un, me sap greu si estàu fent el dinar, però segur que tots ho heu sentit. Diuen, si te pica un grumer, si t'hi compixes un poc damunt, alívia. Això ho deies meu predir, també. Però, no te va ser científica, però no em porta a fer la brutorada, no? No, altres coses. Si t'agraden els remeis casolans, doncs millor probablement posa vinagre, que no... Així, vinagre sí, pipí no. No, correcte. La meva germana, que petita, és molt morena de pell, i a ella sempre li agrada molt estar morena, cosa que tu desaconselles totalment. I no només prenia el sol, que t'he de reconèixer que crec que mai l'he vist cremada. I després pareixia un coni. Tot el dia menjava pastanaga per mantenir el moreno. La pastanaga ajuda verdaderament, és tan insignificant que fer el beneit. La pastanaga i els derivats de la vitamina A el que fan és augmentar, són antioxidants també, i aleshores sí que en certa manera és com un protector i mos fan, sobretot per un dipòsit de carotenos, no? D'aquesta substància a la pell, fa no tant que te posis moreno, sinó que la pell tingui un to que se tenyesqui, en realitat d'un color més aviat ataronjat, no? Si vos imagineu quin és el president americà, l'expresident americà, Trump, pues tenia un color així de menjar moltes pastanagues i molt de preves vermells. Sí, a mi saps què diu del tema del color de la pell? Què se diu aquesta... Quan pareix que sempre estàs a punt de rebentar de vermell que estàs? Això se diu cuperosis. Així que pareix que sempre va mamat o que no respires. Així, a mi crec que és una de les coses que més m'estressen però tenir davant una persona així, hosti, està bé, no està bé, té això, no té això, això se pot tractar o no? O això te la menges i ja està? La gent que té la pell molt clareta té especial propensió que els capil·lars que tenim tots superficials se transparentin a través de la pell i en certes situacions, sobretot quan fa calor o quan estan nerviosos o quan beuen alcohol, se posen molt vermells, no? I això, clar, canviar el tipus de pell no podem, però sí que tractar aquests capil·lars, la Seguretat Social no ho fa i no vengueu per això, però sí que se pot tractar en làser malament. Després, amb el temps, potser te poden tornar a sortir. Ara, hòstia, i ara jo com he de ficar aquest tema, però ho has ficat fenomenal, traguent-ho el tema de la Seguretat Social. Com te deia, que hem començat dient que na Rosa fa feina a Sol Llàtzer, crec que és l'única metge que conec que no està a la privada,
a mi m'agrada perquè na Rosa és una tia canyera. O sigui, na Rosa no calla res. O sigui, sobretot, quan qualque cosa la disgusta, a Twitter t'ho fa saber. Si jo te demano, Rosa, la sanitat pública en aquest país com està, o en aquesta terra, per ser exactes, què me dius? Jo te diria que està prou bé, però segurament més gràcies a la voluntat, a lo millor des que hi feim feina, que mos preocupam uns més que els altres, és vera, però que en general sí que mos preocupam d'intentar solucionar els problemes de la gent, si podem. Jo vaig flipar perquè l'altre dia, quan xerràvem per fer l'entrevista, que no vull dir una barbaritat, però que me vares dir que tenies els pròxims 2-3 mesos de consulta complets, a full. Sí, s'obrin de 2 mesos en 2 mesos i sí, a la que s'obrin està tot ple. Quanta gent pot veure tu en un dia? Puc veure 20 i pico. Oficialment, és a dir, amb cita. Després està tot el que veus d'una altra manera, tens per telèfon, tens coses en el correu electrònic, cridades, cures que potser té l'infermera citada i te demana si li pot pegar una vegada, gent que ve a consulta sense cita. I quanta gent té cita i deixa de venir? Més o menys, potser un 15%, diria. T'imagines? És que, perdona, no escolteu, sou un cabrons. Sí, la gent que demana... de fet, tu no dus tot un terreny molt banal. Per exemple, si vaig a un restaurant, o demano ara a un restaurant, i no hi puc anar, cony, telefonen al restaurant per dir que no hi aniré. Clar. Sí, el que passa és que hi ha gent que ja ho veus, no sé, potser per prejudicis que pots tenir d'edat, d'altres 3 vegades que ja no han vengut, dius, bueno, sí, aquí te dones raó. També és vera que hi ha gent, pobres, que intenten cridar. Jo tinc una mamografia d'aquestes de 50 anys ja de la conselleria per la setmana que ve. Fa 3 setmanes que intent cridar perquè jo estic a Pamplona aquest dia, no hi som. I encara no has pogut. I si no he cridat 15 vegades cada dia i no l'he pogut anul·lar per dir que, o posposar per dir que no hi som, he enviat correus electrònics, vull dir, també s'ha d'entendre des de la part de l'usuari que a vegades no tots són facilitats per fer... per dir que no pots venir. Trobes que han pitjorat tot això en els darrers? Sí, això sí que crec que han pitjorat i s'hauria de facilitar més o potser només si fa feina perquè des del punt de vista, no sé com se fa des de l'aplicació i tot això, hi ha possibilitat de fer-ho online, m'apareix. No sé si funciona bé o no, això no t'ho sabria dir perquè no ho he fet mai, però s'està deixant una miqueta a part de l'atenció telefònica, que potser per una bretxa digital la gent més major potser no té tanta facilitat. Veure, jo de fet, per exemple, amb un pare que té 79 anys, hi ha moltes coses del dia a dia, i ja no t'he xert d'anar en general, que me n'he de cuidar jo, conyo, perquè és que efectivament els han deixat tirar, els han deixat a un limbo. De fet, a tu de vegades, segons quines coses, fer-ho telemàticament costa un colló. Sí. I això, joder, en el final han complicat l'existència de la gent quan hauria de ser una eina més, no? Però efectivament que no sigui que te faci minvar el que és l'atenció personalitzada. La tecnologia ens ajuda moltíssim i ens ha d'ajudar i cada vegada hi hem d'apostar més perquè és una manera que seria de beneïts no fer-ho, no? Però tampoc ens podem oblidar de les persones que no hi estan tan posades i que no tenen tantes facilitats. Per cert, xerrant de tot això, que cony, no sé qui vos fa tot el tema de la relació Son Llàtzer, però se riu, és que te'n vas a Son Llàtzer i escarrufa, pareix que t'ha escrit un de vots tot el que està escrit en català. Això m'atreu molt del sol cada vegada que hi vaig. Tenim bastant que millorar amb aquest punt, sí. La mà, per cert, és que na Rosa són una passada els vídeos que sol penjar habitualment també quan busseja. La setmana passada teníem el president del GOP aquí. La mà han pitjorat també per allà baix o no? Sí. Hòstia, Rosa, m'estàs desmoralitzant. Sí, no, és que és molt trist, però no... Si m'haguessis de fer una foto d'abans i una d'ara, quina és l'evolució de la que dius, hòstia, això? Jo, per exemple, quan vaig amb el meu fill pel carrer, de vegades has tornat bé, ja dic, tot això era un descampat abans. Quan vens cap aquí, cap a Ser, hi havia molt que era descampat i ara està tot petat. Antes tot esto era campo, exacte, sí, efectivament. I davall la mà, això què hi notes tu?
De Baila Maya sol bussejar la reserva del Toro i s'ha de dir que tampoc fa tants i tants d'anys que jo busseig, però 15 anys enrere sí que estava pitjor de vida que ara, no? O sigui que en aquest sentit sí que ha millorat, però va coincidir en que se va fer reserva i això sí que se va notar en aquest punt concret de Mallorca. Però en els darrers 5 anys sí que hi ha altres coses que sí que han empitjorat, com la visibilitat. Jo crec, no sé si per temes de contaminació ho desconec, però sí que la qualitat de l'aigua no sembla que sigui la mateixa. Hauríem de fer un pensament entre tots. Desde luego. Records, iniciativa avui per demà del GOC, que encara s'hi pot firmar per intentar que tot el que se faci d'ara en endavant se faci amb un pensament de l'impacte que tindrà sobre el territori en el futur, perquè estan passant per avui. Estic molt content que hagis vengut, veig que no t'avorreixes, això sí sempre amb molta tranquil·litat, Sí. I ara me dones el nom de la cremeta que m'he de comprar pel meu genoll, i estic molt content perquè t'ho haguis passat tan bé com jo, supos que en Sergi. Por supuesto. Sí, ha estat un plaer i res, quan vulgueu. Això és que teva. Gràcies. Rosa, muchas gracias por la visita y a ti, Ángel, como siempre, gracias una vez más y en una semanita nos vemos. Si m'he recuperat del genoll, ja ho veurem.